Roblox. Papa, quan podré fumar? Quan t'acabis d'esmorzar, eh? Jo, sempre igual. I vostè, avi, doni'm aquest puro. A taula no es fuma. Família, us he de dir una cosa. A jugar! Ha lligat amb una noia que duia els ulls embenats. No, és la imatge que simbolitza la justícia. Està clar, l'avi ha fet bondage amb una jutgessa. No, l'avi s'ha operat i s'ha posat pits. No, el vostre avi està decidit a impartir justícia. El papa i la mama són en una gàbia. Són dos micos. Crec que mira de dir que el papa i la mama aniran a la presó. Com? Nosaltres dos? Però per què a la presó? Perquè ha pujat el preu del tabac. No és culpa meva. Almenys no tota. Ja ho tinc. S'han tornat a reunir els Beatles, però un gos que va patint s'ha tret un disc de tangos que encara es ven més. Què diu, reina? Com ho has pogut interpretar així? Doncs no ho sé, he provat sort. Ja ho tinc. L'avi ha denunciat el papa i la mama perquè ens donen mal exemple. Un moment, papa. Això què vol dir, eh? Però què fan? Conta, avi. La mare que el... Doncs ara podreu fer moltes coses que altres nens de famílies estructurades amb pares no poden fer. Per exemple, podreu menjar deshora, no en escola si no voleu, mirar-vos la tele fins a la matinada... I ens deixaràs de trencar les velles? I és clar que sí!